Si ens hi fixem bé, des de les galàxies que es troben a milers d'anys llum fins als milers d'àtoms d'un gra de sorra, l'univers està format per rodes d'energia que giren constantment. Tot el que ens envolta, les flors, els troncs dels arbres, les persones, està fet d'aquestes petites rodes que giren dins nostre. Nosaltres mateixos estem situats en aquesta gran roda que és la Terra, girant a la seva òrbita al voltant del Sol, per exemple. De la mateixa manera, segons el ioga, dins de cadascun de nosaltres hi ha 7 centres d'energia que anomenem xacres. Som com rodes fetes de força vital que giren conjuntament en el nucli del nostre ésser. Cada xacra representa una part essencial de la nostra consciència i influeix en les nostres vides. Junts, aquests 7 xacres formen un sistema que ens ajuda a entendre la consciència humana i com encaixa en el disseny global del món. Aquest sistema no és només una explicació de com són, sinó també una guia per viure millor. Els xacres representen alguns dels principis fonamentals de la psique humana i, com que aquests principis ens influeixen cada dia, també ens poden guiar en el nostre camí espiritual. Gràcies a ells podem organitzar la nostra vida per aconseguir una bona salut, eficàcia, claredat, alegria. Són com els 7 colors de Sant Martí, que cobreixen tot l'espectre visible. Els 7 nivells essencials dels xacres ens conviden a abraçar tota l'experiència humana de la mateixa manera. En el món actual, on sovint es perceben la ment i el cos com dues coses separades, on la cultura i el planeta semblen oposats i on l'esperit sembla distant de la matèria, hi ha una necessitat real de sistemes que ens ajudin a recuperar la totalitat. Els xacres ens ofereixen precisament aquest sistema integrador. Ens permeten connectar ment i cos i atendre les nostres necessitats espirituals alhora que fem front a les realitats del dia a dia. Gràcies al seu enfocament holístic podem integrar tot allò que sembla dispers o fragmentat dins nostre. Aquest sistema té les seves arrels en tradicions orientals, sobretot en la filosofia i pràctica del ioga, especialment el tàntric. La paraula chakra prové del sànscrit i significa literalment roda o disc. Aquestes rodes es troben en zones del cos amb una gran activitat nerviosa, corresponent als ganglis que es ramifiquen des de la columna vertebral. Tot i que no són físics en un sentit literal, estan connectats al cos. Es podrien veure com un pont entre la ment i el cos, ajudant a dissoldre les barreres que sovint separen aquests dos mons. Aquesta connexió ens permet explorar una nova dimensió de nosaltres mateixos, de nosaltres mateixes, on les emocions, els pensaments i la fisicalitat treballen de manera harmònica. Mitjançant pràctiques senzilles com el ioga, el moviment conscient o la pràctica de l'atenció plena encarnada, podem connectar millor amb el nostre cos. Aquestes pràctiques ens ajuden a netejar i equilibrar els xacres, millorant la salut tant física com mental. Aquests xacres també ens permeten entendre i veure quins desequilibris hi ha dins nostres. Per exemple, un xacra bloquejat pot influir en la manera com experimentem les emocions o com ens relacionem amb els altres. Podem imaginar cada xacra com un vòrtex d'energia situat al centre del nostre cos. En el ioga es diu que l'energia vital flueix a través de canals anomenats nadis, transportant el prana o la força vital per tot el sistema. Cadascun d'aquests xacres és un centre que transforma aquesta energia d'un nivell a un altre. Per exemple, el xacra de la gola gestiona l'energia relacionada amb el so i la comunicació, ajudant-nos a traduir i expressar pensaments i sentiments. Aquesta energia també es pot manifestar en la creativitat i la capacitat d'inspirar altres persones. És important mantenir els xacres oberts i en bon estat de funcionament perquè puguin fer la seva feina. Com les habitacions d'una casa, cada xacra està dissenyat per a una funció específica. Així doncs, una cuina neta i ordenada facilita preparar bons àpats. De la mateixa manera, un xacra equilibrat, funcional, permet processar millor l'energia.
Quan els nostres xacres funcionen de manera òptima, la nostra vida flueix amb més facilitat i equilibri. I tot i això, moltes vegades creem barreres inconscients que bloquegen els xacres. Aquestes barreres poden sorgir d'experiències passades o de creences limitadores. Per exemple, si et van ensenyar a no expressar les teves emocions, potser tindràs dificultats per obrir el xacra de la gola. Per tant, posar consciència i una atenció encarnada, amorosa, a aquestes cambres permet preparar-les per acollir la consciència del que hi ha, del que es pot arribar a manifestar. Aquesta mena de neteja, com podríem netejar una habitació, no és només simbòlica, sinó també pràctica, ja que impacta directament en la nostra qualitat de vida. Un exemple modern que pot ajudar-nos a entendre aquests xacres és comparar-los amb un ordinador. Podríem dir que el cos és com el hardware, el maquinari, i la ment el software, els programes, i l'energia vital és l'electricitat que permet que tot funcioni. Sense aquesta energia, ni el hardware ni el software serveixen. Igualment, si la programació del software és defectuosa, el sistema no funcionarà de manera òptima. Aquesta analogia ens pot ajudar a entendre com les nostres creences i experiències poden influir en el funcionament dels nostres xacres, creant programes que potser ja són obsolets. Cadascun d'aquests centres energètics representa un nivell essencial de la nostra vida. El primer es relaciona amb els instints de supervivència i el món físic. El segon, situat a la zona de l'abdomen, tracta de les emocions i el plaer. El tercer, el plexe solar, està vinculat amb el poder personal i la confiança en un mateix. El quart, el cor, té a veure amb l'amor i les relacions. El cinquè, que està a la gola, està relacionat amb l'expressió i la creativitat. El sisè xacra està relacionat amb la intuïció i la percepció, mentre que el setè, que està dalt de tot del cap, amb la consciència d'allò que és universal i diví. Tots ells formen una xarxa energètica que treballa conjuntament per mantenir-nos alineats. Treballar amb aquests xacres ens ajuda a entendre'ns millor i a desbloquejar el nostre potencial. Entendre'ns, en definitiva. Quan l'energia flueix de manera equilibrada, vivim més plenament i connectats amb l'univers. Aquest sistema no només és una eina per al creixement personal, sinó també un pont cap a una comprensió més profunda de la nostra existència, des del més terrenal fins al més espiritual. Incorporar amb aquestes sessions aquest treball a la nostra rutina diària pot aportar-nos beneficis que es reflecteixen tant en l'àmbit personal com el relacional.